Què tal, com esteu? De nou en un capítol del Virus Popular. Avui em fa especial il·lusió entrevistar la Marta Esteve perquè la Marta és coneguda, és família política pràcticament i és una persona molt interessant, de seguida la coneixereu. L'anem a saludar. Marta, on estàs confinada? Què tal? Doncs estic confinada a Barcelona, al barri de la Font d'en Fargues, Molt casa bé. meva. Fantàstic, un lloc excepcional. Totalment. Fa 4 dies érem pràcticament veïns, eh? Nosaltres estem ara ja a Santa Coloma de Farners, 25 anys després de viure a Barcelona. Escolta'm, per què tenim la Marta? Tenim la Marta perquè, a part d'una persona dialogant i amb moltes coses interessants a dir, és la presidenta la directora general de la Fundació Carulla. Avui parlem de cultura i fundació. La Fundació Carulla, segons explica a la pàgina web, és un espai de memòria, reflexió i transformació, a més de fomentar la concreció, la cocreació i l'intercanvi i construir projectes culturals i transformadors. Abans de parlar de tot això i d'altres coses que teniu entre mans i que esteu ara precisament confinant d'alguna manera, com estàs portant tu ara que ens veiem i que parlem? Gràcies a aquesta entrevista, com porteu el vostre dia a dia confinats a casa? Doncs mira, el portem bastant bé, de fet, amb diferents fases i també en funció d'aquí, no? Però vam començar doncs, amb una expectativa i un no saber què passaria i un pensant-nos que només serien 15 dies. I la veritat és que aquests 15 dies s'han convertit en els no sé quants dies que portem perquè hem perdut el compte. Però la veritat és que ho estem aprofitant com per redescobrir-nos com a família, com a espai, com a una mica veure qui som en aquesta família de 5 unida cada dia a les 24 hores, perquè és com molt curiosa. Jo crec que això no ho havíem fet mai ni a les vacances, no? Perquè a les vacances campes, tens plans, quedes amb gent i ara la diferència és que ens estem veient les cares aquí minut a minut i compartint, una cosa que ens agrada molt és que estem compartint les realitats de tots, no? Els nens, doncs, la seva escola, les feines que tenen, les seves videotrucades, ells entren a les nostres videotrucades, de fet seria molt estrany que ara no aparegués un nen per aquí perquè estan apareixent en tot i per tant hi ha aquesta barreja sensacional i inquietant alhora, no? Que no s'havia produït mai fins ara. O sigui que en general, molt bé. Amb això tens tota la raó perquè un dels aprenentatges que, com a mínim, jo estic fent en el meu dia a dia, perquè també estic treballant ja fa molt de temps, que treballo en el teletreball, a mi no m'ha sobtat gaire, però una de les coses que sí que estic entrenant aquests dies és estar fent reunions o fins i tot gravacions en directe com aquesta i que t'apagui la nena petita pel costat, no? I haver de gestionar doncs, aquella situació de compromís, no? Que genera amb una normalitat i naturalitat que és el que ha de ser. De fet, és el que comporta això que estem vivint. És que és com fantàstic, no? Perquè en realitat vivíem... La nostra vida estava com posada en tàpers, no? I ara treies el de la feina, i ara treies el de la família, i ara treies... I en realitat, no sé, això ens està donant l'oportunitat de barrejar-ho tot i ho trobo fantàstic. És com la nova normalitat, en aquest cas, m'està agradant. Seguint aquesta imatge és com fer un sopar d'aprofitaments, no? De tàpers diferents que els poses tots al mateix plat. Escolta'm, i parlant d'això, d'aprofitar i de juntar diferents coses, no? Diferents figures de cadascú, això de portar el confinament a la feina també i viure en família, com ho porteu? Doncs mira, la veritat és que no és fàcil perquè, clar, nosaltres ens tornem al temps de treball, és a dir, quan un treballa, l'altre està amb els nens, i això vol dir que realment tens menys temps, no? Ens estem llevant més d'hora i anant a dormir més tard perquè és que no donem abast, perquè realment la feina no ha baixat. I llavors, fàcil no és. El que és veritat és que estem sent més eficients en el poc temps que tenim. És a dir, ho estem donant tot per poder donar resposta i reinventar la nostra feina, no? Que aquest és l'altre tema que haurem de parlar. Clar. A nivell de fundació, com us ha afectat la feina a vosaltres? Doncs mira, a nivell de fundació, de diferents maneres. Per una banda, nosaltres som una fundació que treballa des de diferents activitats, però clar, tenim un museu a l'Espluga de Francolí, llavors l'activitat del museu, evidentment, la presencial, doncs s'ha tancat, no? I a nivell del museu hem hagut de reinventar com és un museu online,
un museu en línia, que li diem, no? Que després ja t'ho comentaré, però és molt interessant, no? Que al final és com fer arribar tot el patrimoni i com fer arribar el que significa aquest patrimoni i com ho lliguem amb la realitat que estem vivint avui, no? Perquè és com vivíem abans, com vivim avui, com ens està... i què podem agafar del passat per portar-ho avui que ens faci reflexionar o què podem recuperar, no? Això per una banda. I per l'altra, per la resta d'activitat, la que no va condicionada a un espai, la veritat és que està significant un aprenentatge, no? Nosaltres tenim jurats, per exemple, tenim uns premis de cultura i educació, els Premis Baldiri, i el jurat s'està reunint online i en l'última reunió parlàvem de dir això ho hem de mantenir, perquè, clar, nosaltres els fem desplaçar a la nostra seu normalment, però ells són mestres en actiu. Per tant, hem decidit que és una bona fórmula com per invertir-hi menys temps, no? Estem fent també acompanyaments a projectes culturals amb clau de transformació social i de viabilitat i els estem fent online i realment està havent-hi potser fins i tot més proximitat de la que hi havia hagut fins ara, no? Per tant, el teletreball ha facilitat algunes coses i en dificulta d'altres, no? Com per exemple, jo soc una persona molt creativa conjuntament amb altres. I en aquest sentit, a mi, la pantalla és com a vegades és difícil. Nosaltres fem una reunió els dilluns per planificar la setmana i en fem una els dijous a la tarda amb clau de com estem, de com ens va el confinament, de què farem el cap de setmana. Ens en riem bastant perquè... Però clar, hi ha idees, no? Doncs jo he pensat que faré això, jo faré allò, o de què estem aprenent, no? I per tant és una de preparació i una de compartir, de sentir-nos a prop com a equip. Escolta'm, qui no conegui la Fundació Carulla, explica'm una mica quina és la filosofia i els objectius que teniu. Mira, nosaltres som una fundació que porta més de 40 anys treballant, sobretot els primers 30 anys, en clau de mecenatge cultural i educatiu. És a dir, sobretot es treballava donant suport econòmic a aquelles iniciatives educatives, sobretot donant suport a l'escola catalana, però també a diferents projectes culturals arreu del territori. Llavors, ara fa uns 3 anys fem un canvi estratègic i ens plantegem com una fundació que fa possible la transformació social a través de la cultura i l'educació. Per exemple, en el moment actual, no, de la situació que estem vivint, el que ens plantegem és quin paper està tenint la cultura per donar resposta a aquesta situació. Llavors, treballem sobretot a partir de programes d'impuls, com són els nostres premis, que els hem reconvertit en ecosistemes d'impuls. És a dir, nosaltres no entenem un premi com que et donem un reconeixement o una gratificació, no és això, sinó que és entrar en un ecosistema de treball compartit amb altres projectes per fer possible el projecte que tu vols fer. Per exemple, ara tenim la categoria Connexions en els Premis Baldiri, que hem cridat a que es presentin un agent cultural amb un agent educatiu, és a dir, una escola amb un artista, amb un museu, amb un teatre, i la idea és que plantegin una idea de treball conjunt. Llavors, el que guanyen, els 5 projectes guanyadors, és entrar en un procés de treball conjunt, les 5 connexions, perquè aquesta activitat educativa no només beneficiï a la classe o al grup classe que ha tingut la sort de tenir-la, sinó que produeixi canvis a nivell global d'escola, per exemple. Vull dir que estem treballant creant aquestes comunitats d'aprenentatge. Després tenim l'espai Mutare, que és un espai de connexió del sector cultural amb la resta de la societat. Està donant oportunitats de treball conjunt, està creant eines, està creant metodologies de treball i sempre centrat en el mateix eix, que és dir, com la cultura explica l'impacte que té a la societat. I en paral·lel tenim 2 grans projectes culturals que són el Museu de la Vida Rural a l'Espluga de Francolí i l'editorial Barsino, que edita clàssics medievals catalans i té una edició que els trasllada al català actual perquè puguin estar a l'abast de tothom. Per tant, ens definiríem com una fundació que treballa la cultura com a motor de transformació social. Avorrits segur que no ho esteu, pel que veig. Ara parlarem de cada un d'aquests projectes en particular, però em fa molta gràcia per les circumstàncies que tenim aquesta campanya que heu fet de confinament cultural,
on diguéssim que la base diu que la cultura cura, no? Va per aquí la cosa, no? Va per aquí la cosa. Ens vam plantejar de dir, ostres, no sé si vosaltres us hi heu trobat a casa, però aquests dies les activitats culturals i artístiques doncs, ens estan ajudant a passar molts moments, no? Des del que ha passat en els balcons, sobretot a Barcelona, no? Des d'una soprano que surt a cantar, algú que toca el piano, que ha sortit a tocar per tothom, no? I és que els escenaris s'han traslladat a les cases, s'han traslladat als balcons. I la necessitat de compartir aquesta cultura ens ha cohesionat, no? Ens ha ajudat a conèixer els veïns, ens ha ajudat a explicar-nos com ens sentim i, per tant, ens ha obert un munt de possibilitats que fins ara no existien, no? O existien només quan vivies el fet cultural en el lloc, no? De l'experiència. I llavors hem dit, escolta, per què no creem a l'Instagram, no? Aquest edifici imaginari on la gent pugui compartir les seves experiències artístiques i culturals que està fent des de les seves cases i ho pengem amb l'etiqueta confinament cultural, no? I està sent molt xulo perquè realment estem veient des d'un nen que s'inventa el blues del confinament cultural i el toca al passadís de casa seva fins a com ho estan fent doncs, les corals per cantar conjuntament o com ho estan s'està ballant, s'està reinventant molt i s'està creant molt també des de l'espai de les cases, no? I la idea no és només que la gent pugui sortir en aquests balcons, sinó després fer un altre relat, no? Veure com va ser el relat del confinament cultural, un altre relat de la vivència del coronavirus, no? Què ha estat passant a les cases des d'aquesta perspectiva. És molt interessant. De fet, Virus Popular també neix una mica en aquest sentit. Una mica semblant. Hi ha el dèficit, diguéssim, o es preveu ja el dèficit de cultura popular al carrer, no? I això s'ha traslladat, com bé dius, i està molt ben vist, en els platós de cadascú de casa seva, no? Però també des de l'online, que és el que pretenem nosaltres, és portar aquestes realitats culturals a través de l'online a les cases de les persones, no? Sí. M'interessa molt aquest projecte també del Mutare, que ja el nom en si m'encanta, la transformació. En què esteu treballant exactament amb aquest projecte? Doncs mira, vam començar el 2016 creant el decàleg de què havia de tenir un projecte cultural per tenir impacte i, per tant, per ser rellevant i per aportar solucions als diferents reptes socials que estem vivint, no? I tenim aquests 10 punts que es poden trobar al web de la Fundació. Vam fer també un Mutare Educació, no? Que vam sumar artistes i mestres treballant conjuntament per veure com un projecte cultural podia esdevenir central en els projectes educatius. I clar, ara sèiem i vam dir, escolta, Mutare vol dir transformació, Mutare és donar resposta als reptes socials i estem vivint el repte social. És a dir, hem entrat en aquesta fase d'incertesa que jo crec que serà permanent, que ha vingut per quedar-se, no? I quin paper ha de tenir la cultura en tot això? I Mutare té una cosa que la diferencia de la resta de jornades o d'espais, que és la cocreació, no? Un dels punts que tenim claríssims és que la intel·ligència col·lectiva dona moltes més respostes a vegades que l'expertesa individual i que tothom tenim una expertesa des del nostre dia a dia, no? I potser des de diferents mirades. Jo la pot tenir des d'una mirada educativa, l'altra des d'una mirada social, l'altra des d'una mirada cultural, però estem convençuts que la suma d'aquestes mirades aporta noves solucions. I ara estem dissenyant tallers de cocreació online amb temes que estan preocupant en aquests moments, no? Un exemple seria tots aquests dols que estan havent-hi aquests dies sense poder treballar, què hi pot fer la cultura, no? I la cultura de carrer, sobretot, no? Quin paper tindrà la cultura popular i la cultura comunitària en donar resposta a aquestes situacions de dol, perquè vivim en un moment com molt mental, no? Les notícies ens estan entrant per la raó, però no estem podent-ho gestionar emocionalment, no? I aquest és el poder de la cultura i les arts, no? Que és fer un espai en el cor, en l'ànima, no? I esteu trobant alguna resposta en aquest sentit? Mira, els comencem ara a partir del 18 de maig, els tallers,
i confiem molt en poder, els fem cadascun d'ells perquè estem treballant i abordant diferents temàtiques, però la idea és sumar totes les respostes i poder fer una publicació, poder compartir amb les administracions i amb qui calgui, no? Perquè el que tenim molt clar és que una de les claus és que hem de començar a treballar conjuntament. És a dir, hem de deixar egos a part per construir un projecte col·lectiu com a societat, però també des del món cultural. Per tant, aquest és un dels eixos claus que treballarem en cadascun d'aquests tallers. El taller començarà sempre partint d'una conferència inspiradora, que estem mirant que puguin fer-la artistes, és a dir, que et sacsegin, no?, amb el tema, i a partir d'aquí crear aquestes sales de treball per apuntar solucions. És ben cert que la cultura i la cultura popular té una sèrie de valors transversals que, de fet, ho diem des de Virus Popular, són els que ajuden a vegades a superar situacions extremes com les que estem vivint ara mateix. La idea és magnífica i estarem molt pendents d'aquests tallers, com evoluciona i d'aquestes conclusions a les quals arribeu. Estem a punt d'acabar l'entrevista ja. Dues coses. M'encantaria saber com esteu transformant o com reobrireu aquest museu de la vida rural de l'Espluga de Francolí, que ja m'imagino que d'aquí un temps segurament tindrà un apartat Covid, perquè això també generarà segurament cultura popular i tradicional que s'haurà de museïtzar d'alguna manera, no? I després, finalment, ja et demanaré si senzillament veus que anem pel pedregar o ens en sortirem d'alguna manera transformats i millorats. Molt bé. Doncs mira, al museu estem esperant consignes del departament, sobretot amb la part que és d'higiene i salut, però sobretot el que estem veient és que el museu ha de ser un espai clau per repensar tot això que estem vivint, no? Treballarem amb dues línies, amb la línia presencial, però seguirem treballant en la línia de museu, o sigui, en la línia online, perquè està podent arribar molta més gent de la que havia arribat mai a l'Espluga de Francolí, no? Sembla que els de Barcelona veiem allò al Camp de Tarragona molt lluny, en realitat està a 1 hora i quart i està molt a prop, però sobretot és important que el museu parli del que està passant, no? Fa poc, per exemple, vam tenir la riuada a l'Espluga, i en aquests moments estem participant en un projecte de ciència ciutadana per veure com hem de repensar l'Espluga després de la riuada. Per tant, ens volem reobrir com un museu, que ja anàvem en aquesta línia, molt, molt actiu, que faci exposicions parlant de temes que preocupen a la gent. L'última exposició que vam fer és l'exposició del foc. Des del museu entenem que viurem en una situació de constant emergència a partir d'ara, o bé pel foc, o bé per riuades, o bé per virus. Però, per tant, és un canvi d'etapa que hem de poder afrontar i el paper del museu serà clau en tot això, d'aquest i de tots els museus, no? De com passen de no ser una cosa només, un espai de visites, sinó on el públic és el centre del museu, no? És a dir, passa a ser part fonamental i activa amb tot això. Ara no tenim ni idea, tenim esdeveniments al juliol que pensàvem, això com ho hem de fer semipresencial, presencial, vull dir que estem molt dia a dia veient com evolucionarà tot això, però convençuts que som un equipament clau en la redefinició i en el fer front a totes les noves necessitats que estan apareixent, no? Estem pensant, per exemple, si hem de com donem resposta a les noves necessitats socials que hi haurà a l'entorn de l'Espluga, no? Avui debatíem si hem de poder fer casals d'estiu al museu, és a dir, donar-li nous usos i no tenir res ment oberta completament. Molt bé, el que comentava, el futur com el veus? A nivell planetari, Jo crec que hauria de ser un moment d'oportunitat, un moment de... És a dir, si el planeta té la capacitat de regenerar-se que sembla que té en 2 mesos, no podem ser una espècie tan depredadora. És a dir, hem de reflexionar molt. Jo crec que per una banda és d'esperança perquè tenim molts aprenentatges arrel d'aquests 2 mesos que hem de poder dur a terme i per l'altra, doncs, no tenim tant de temps per reaccionar. Per tant, doncs, les piles ens les hem de posar globalment i sobretot aquells que prenen decisions, no? Per tant, no sé
jo sóc una persona optimista i tendeixo a pensar positivament, però també és veritat que hem de fer cas al que està passant i que hem de reaccionar a nivell global a l'alçada del que com a societat ens mereixem, no? Com a persones que estem habitant el planeta, perquè si no aquest planeta deixarà de ser habitable. El planeta es regenerarà, però nosaltres no hi podrem viure, no? Per tant... És el que diuen, no? El planeta, en tot cas, nosaltres fa 5 minuts que hi som en aquest planeta i el planeta, l'evolució continuarà amb o sense nosaltres. Això jo crec que hauríem de tenir-ho molt clar. Escolta, la Marta Esteve és la directora de la Fundació Carulla. Espero que tingueu molts encerts, com els que heu tingut fins ara. Continueu fent aquesta tasca tan impressionant que esteu fent i que hi hagi molta sort endavant amb tots aquests projectes que ens acabes d'explicar. La Marta, a part de ser la directora de la Fundació Carulla, és una amiga i és família política. És a dir, fa un any que som aquí i encara no ens heu vingut a veure. O sigui que ja espero que ben aviat, en el desconfinament, hi hagi alguna fase en la que digui els parents es poden visitar. Exacte. I mirarem de trobar-nos. Escolta, molt bé. Encantat de tornar-te a saludar i una abraçada ben gran. Una abraçada ben forta. Vale, doncs jo ara faré una mena de silenci així traumàtic. Faré un sorollet, vale? Més que res perquè a vegades la càmera, si sent algun soroll, se'n va cap a tu i després jo començaria entretallat, d'acord? Val. I comencem.